Diu, plau-me encara parlar la llengua d'aquells savis que ompliren l'univers de llurs costums i lleis, la llengua d'aquells forts que acataren los reis, defengueren llurs drets, venjaren llurs agravis. Bé, a part d'aquí de deixar referència d'aquest castellanisme o de l'arcaisme que veurem a continuació, del qual hem anat parlant que hi havia, que es trobava en aquest poema, fixeu-vos que el poeta està content, orgullós, de parlar una llengua que té un passat vinculat a la seva història, una història política, una història que ve relacionada sobretot a l'època medieval, amb els reis, amb els comtats, amb tota l'expansió de Catalunya cap a Orient, amb l'època doncs, en què Catalunya tenia un prestigi. Per tant, està content de parlar aquesta llengua que té aquest prestigi en el seu passat. Per tant, és recuperació d'aquest prestigi. Ara bé, després fixeu-vos com, per altra banda, diu «Muira, muira l'ingrat, calçonant sos llavis, per estranya regió l'accent natiu, no plora, que el pensar en sos llars no es consum ni senyora, ni cull del mur sagrat la lira dels seus avis». Bé, aquí hi ha diverses coses. Primer, aquesta reduplicació, aquesta repetició de la paraula muira, muira, que de fet és un arcaisme. Aquí el poeta mostra una certa indignació en pensar que hi ha gent ingrata, desagraïda, que quan sent la seva llengua fora de la seva terra no és capaç d'emocionar-se ni abocar la seva terra ni a la seva llar. Per tant, diu muira, muira l'ingrat, calçonant sos llavis per estranya regió, és a dir, estant fora de la teva terra, l'accent nadiu no plora, no plora l'accent nadiu de la seva llengua, que el pensar en sos llars, per tant, que no senyora, està indignat amb aquests que són incapaços de sentir alguna cosa vinculada a la seva llengua i a la seva terra. Segurament s'hi devia trobar amb alguns dels catalans que devien treballar amb ell a Madrid. Però el vers més important d'aquesta estrofa és l'últim, que muira, muira, és a dir, que mori també aquell que no és capaç de valorar la llengua literària, la llengua de prestigi, aquí fa referència a la llengua catalana, sobretot medieval, quan diu ni cull del mur sagrat la lira dels seus avis. El mur sagrat és, diguéssim, com un lloc que dona categoria, solemnitat a una poesia. La lira és el símbol de la poesia, per tant, és, en certa manera, si no cull del mur sagrat la lira dels seus avis, és que no valora aquesta llengua literària, aquest valor lingüístic que té la seva pròpia llengua, la del passat, la dels seus avis. Per tant, la lira és el símbol de la poesia i el mur sagrat, el prestigi que té aquesta poesia. Per tant, si aquest ingrat no és capaç d'acollir i de recuperar i de valorar aquesta llengua antiga, aquesta llengua que dona sentit i que té prestigi, doncs que mori, no? Muira, muira. És la mostra d'aquests ingrats que no són capaços de valorar aquesta llengua. Finalment, l'última estrofa d'aquesta segona part diu «En Llemosí sonà el meu primer vegit». És una hipèrbole, és a dir, tant bon vaig néixer, el primer crit ja va ser en català. Vegit fan els vedells, per tant, fins i tot aquí podríem parlar com animalització. «Quan del mugró matern la dolça llet bevia, en Llemosí el senyor pregava cada dia i càntics llemosins somiava cada nit». Per tant, aquí ens ve dir, en forma de paral·lelisme, que es va repetint, ja ho veieu, en Llemosí, en Llemosí, en Llemosí, ens ve dir que la seva llengua és la llengua materna, la llengua amb la qual prega, la llengua de l'esperit, la llengua dels somnis, i no només això, sinó que al final ens diu «Si quan em trobo sol parlo amb molt esperit, en Llemosí li parlo, que llengua altra no sento, i ma boca llavors no sap mentir ni ment, potser surt amb més raons del centre de mon pit». Per tant, vol dir que fins i tot és la llengua amb la qual parla amb ell mateix, la llengua de l'esperit, la llengua de la intimitat, la llengua pròpia, i a més doncs, és una llengua sincera, veritable, que quan s'expressa diu veritats, perquè és una llengua personal, íntima i veritable. Aquí fa referència a la paraula «parl», diria que bàsicament és una qüestió de mètrica, és el verb «parlar», primera persona indicatiu, però aquí ens ha tret la «o», que seria la desinència d'aquest verb. Bé, ara anem a la tercera ja. Mm-hmm.